Les botigues ja ho tenen tot a punt per una de les jornades de rebaixes més populars dels darrers anys, el Black Friday. Segons el psicòleg Joan Bassets, l'acte de comprar genera dopamina, la mateixa substància que es genera en persones amb addiccions. Un fet que pot provocar que durant la jornada del Black Friday es realitzin despeses innecessàries. El Black Friday genera un sentiment de pertanyença, no? És a dir, per una banda et diuen compra, que tothom compra, i tu no vols ser el raret, vols ser com tothom, llavors compres. Llavors et diuen, a més, serà només aquests dos dies, i clar, tu dius, l'oferta s'acaba, haig de comprar, i et ve aquesta urgència, i vas corrents a comprar, no et deixen temps de reflexionar si realment ho necessites o no. I llavors tots aquests biaixos mentals que tenim es conjuguen per fer que anem a comprar, d'alguna manera, no? I que ens sentim bé, o no, hi ha la gent que comprant se sent millor, doncs llavors crea aquesta satisfacció de l'haver comprat. Amb la necessitat d'oferir rebaixes per no ser diferents a les grans superfícies, el petit comerç se sent condicionat a sumar-se a les jornades del Black Friday. El Black Friday està orquestrat des de les grans multinacionals. Què passa llavors? Que el petit comerç es veu arrossegat a adherir-s'hi, perquè si no ho fan perdran les ventes del Black Friday, possiblement. Però el que dèiem, no? Que abans de la campanya de Nadal s'ha comprovat que des que hi ha el Black Friday és molt més fluixa i els petits comerços perden aquí. Llavors hi ha una necessitat d'afegir-se també a remolc del Black Friday, tot i que no els hi sigui tan favorable, però si no ho fan ho farà algú altre. No? I al final tenen aquest, juguen amb el mateix sentiment de pertanyença, de si ens desplacem, no? Si no juguem aquest joc, ens passaran per sobre i no vendrem ni pel Black Friday ni després del Black Friday. Les campanyes comercials, com aquesta del divendres, pretenen enganxar el consumidor a primera vista. Per no caure en compres compulsives, Bassets dona diferents consells, com fer una llista amb els productes necessaris o donar-te temps per reflexionar. Podem sortir amb una llista de casa, amb la llista feta, així no ens deixem enganyar per ofertes, no? Que ens criden l'atenció. Ostres, això, mira, això, altre. O una altra estratègia és, quan una cosa et crida l'atenció, apunta-t'ho, vés a donar una volta i al cap de mitja hora, si encara et crida l'atenció, hi tornes. Perquè les ofertes aquestes de venda juguen molt amb cridar l'atenció i enganxar-nos ràpid. Si som capaços de desenganxar-nos en primera instància i anem a donar una volta, potser sí que després d'aquesta volta dius, va, sí, m'ho he pensat i ho anem a comprar, està bé. O potser ni tan sols te'n recordes. Llavors veus realment si era una cosa que necessitaves o que realment volies, no? L'horari comercial serà el convencional, tot i que enguany les ofertes s'allargaran tot el cap de setmana.